Ahora,
pareja de café que tiene la libreta, ya al problema de ahora tenéis con qué desayuno, con una manera de posar, ¿no? Una agenda. Una agenda. Y ahora, mire, es muy difícil. Ahora, hacemos eso y la tengo. Cada dia els pares i les mares anaven a treballar. Si voleu, esperem un moment i us explico quan podeu començar a dibuixar perquè sortirà una cosa que ja podeu començar a dibuixar. Doncs en aquest país, la gent anaven a treballar, els pares i les mares portaven els nens al col·le i després anaven a la feina. I quan tornaven de la feina, a la seva butxaca, compraven coses per a vestir-se i també compraven joc. En aquest país, mireu, aquí és la primera cosa que podem dibuixar. Si mireu,
novia. Era una novia muy simpática. Pero mi padre, ¿tú? ¿Era? Mira, la podemos usar aquí, a la primera, o a la segunda, si lo podemos usar, la Meki, la podemos usar más en un leo, para que cada escudo use la segunda manera. La Meki, la podemos usar así, ¿vale? Y la primera aquí, la nueva reina. O la primera dibujada. ¿Cómo? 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 Mira, la Meki era una novia que siempre le agradaba hacer cosas de... La Meki llegaba a casa y le decía a su papá, papá, ¿me podrías dejar la tierra? Un tema serio. La tierra de la Meki controlaba muy bien las leyes y dejaba la serra. Y ella trabajaba, por ejemplo, con la fusta, sí, y traía, y tallaba la fusta. Andaba la seva mare y le decía, mamá, ¿em pots deixar el teu martell? El teu martell. Y ella agafava el martell, agafava unes puntes, y feia altres peces, y feia coses, y feia una caseta, y feia una escala, y feia tot el que volia. Doncs la Meki era una molt bona nena mina, i tenia un bon amic. La vida de la Meki era un novi, que també li va dibuixar, aquest. Qui era? Aquest. La gent que porta les seves mans. Un paper. Un paper. Aquest era un noi i el seu nom era... Picto. Picto. El Picto, què portava aquí a la seva orella? Un paper. I llavors, i a les mans un paper perquè li agradava molt dibuixant. El Picto era un gran dibuixant. Cada cop que el Picto necessitava, bueno, tot el dia, estava amb el seu paper i amb el llapis, i quan feia una cosa que li agradava, la dibuixava. Mirava fora, veia un arbre, i dibuixava un arbre. O veia una flor, i dibuixava una flor. Doncs la meva, quan necessitava el contingut, li deia, Picto, Picto, em pot ser un dibuixista? I el Picto li deia, i el Picto, que de mecànica era una mica elegant. Anava cada vegada que necessitava una cosa, anava i li deia, Meki, espai la meva bicicleta, me la passa amb la sisplau. Sisplau. I ella agafava la bicicleta, perquè a vegades sabeu que a la bicicleta se li desentanja aquí una mica al volant. Doncs la Meki agafava la seva clau anglesa i... I ara la... Gràcies, nena. I així, els dos eren molt bons amics i s'ho passaven molt bé, i anaven a l'escola junts, i sempre anaven a la plana, i s'ho passaven molt bé. I estic,
va a pasar una cosa muy extraña en nuestra vida. Un día, en el país de Adaleki y de Egipto, un señor, que era así, que tenía un bigote grande, y tenía también una barba, aquel señor, un día, van a un lloc y va a decir, hola, va a decir a un señor, ella estaba, y estaba aquí, una gran... Aquel señor que era... Era un rey, así, van a un lloc que era, así, no, era la oficina, van a... Y le va a decir un señor que trabajaba en la oficina. Hola, señor Panguén. ¿Vulguen don vistos las líneas de su banco? Y el señor Panguén, que la seva feina en las líneas de una gente, le va a donar el rey. Todas las monedas de un euro, todas las monedas de dos euros, las billetes de cinc, las billetes de deu, las billetes de vint, els billets de 50, els billets de 100, els billets de 200, els billets de 500, i tota la seva maleta es va omplir de diners. El rei va omplir la maleta, la va tancar, i el rei, amb la seva dona, amb la seva filla i amb el seu fill, va entrar amb un... Avió. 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 Van marxar. Va quedar aquest dia. El pan no tenia diners. I com no tenia diners el pan va cancar. Van penjar un cartell aquí que deia tancat. I així es va tancar el pan. I a partir d'aquest dia en el país de la Mec quan els papes anaven a treballar, quan tornaven de la feina, a la seva butxaca no en tenien més. De dins la butxaca avui. I van tancar el banc. I com no havia banc, no hi havia més. I l'amo de l'empresa, el treballava la mama, no li volia pagar. Doncs, a partir d'aquest dia, la gent, quan se li acabaven les coses de casa, quan no tenien, per exemple, més ou o més iogurt, se'ls acabava amb macaró, ja no tenien diners per comprar. I se van tirar tots, que no tenien res per menjar. L'única cosa que quedava per menjar en aquest país era el sopar. Però no el pa que comprem cada dia. I és el pa que és pou, és bo, i anem i comprem amb els diners al forn. Era el pa que quedava a casa després de molts dies que ningú no l'havia menjat. Aquest pa que queda a casa sec, una mica dur, com una pedra. Doncs quan s'aixecava al matí el pico, li deia, mama, què hi ha avui per menjar? Hi ha galet, hi ha cereals, que va venir del meu sempre. L'única cosa que tenia avui per menjar, mira, és una mica de pa sec, agafa una mica d'aigua. Al migdia, quan tornava a l'Almequi, a casa, li deia a la mama, mama, que tenim alguna cosa, tenim macarons, tenim pollastre. I la mama li deia, ho sento molt, Almequi, mira, he fet una sopa que fa amb aigua, i va ser, aquí tens la sopa que va ser. No tenim més. Es millor menjar això, però molestarà. Però a la nit també menjaven una mena d'aigua, llegàvem les lligues del passet, les feien boletes, les posàvem a la paella i mira, a la nit fem croquetes de pa. Ah, clar, molt bé. Doncs així cada dia menjàvem pa. Pa sec al matí, pa sec al migdia, pa sec al matí, pa sec al matí. Un dia, un pa sec, i l'altre dia, pa sec. I el tercer dia, pa sec. Així un dia, la gent, i el Tito, que havia sortit de la
sola i van anar a un lloc que sempre anava, que era així una mica, no sé si sabeu tot això. Un pan. Allà, al pan, es va seure el Víctor i la Meki. Estaven parlant i deia el Víctor, Meki, estic fart de menjar pa sec cada dia. I la Meki què li va dir? No sé, jo també. Però com els papes no tenien res per menjar, no tenien diners i els reis va robar els calés. Ella ha tingut una idea i li va dir al Pitó, Pitó, si al nostre país no tenim diners, per què no anem a un altre país? I el Pitó li va dir, home, i com vols anar a un altre país si no tenim diners? Com podem anar a un altre país si no tenim diners? Un cotxe. Però la benzina quita la paga. La gasolina quita la paga. No podem anar a un altre país si no tenim diners. Va tenir una idea. Va dir, Víctor, tinc una idea. I va dir, mira, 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 va sortir. I van anar al final del poble. On havia un lloc? Al final de què? Al final del poble hi havia dos pals grans, una cosa al mig, i a sota, aquí hi havia una escala que li faltaven les glaons. Havia una roda que estava forrada. Havia unes peces de bicicleta, un volant, havia peces de ferro, havia coses de paper, coses de cartró, havia moltes coses que ningú no utilitzava. Era un lloc que la gent tirava les coses que no necessitava. Correcte. A la deixalleria. I allà la Meki va agafar la seva cera, va tallar una peça de ferro. Després va agafar la seva clavamesa, va enganxar una peça d'altra, va baixar una altra, va posar una d'aquí, i el Víctor li va preguntar, però què estàs fent? Què estàs fent, Meki? I la Meki li va dir, paciència, ja veuràs. I el Víctor, després de 2 hores, va veure què havia fet la Meki. La Meki havia fet, direm, una cosa, una cosa que era un cavall volador. La Meki va agafar i va dir, mira, Pitó, el que he fet jo és un cavall volador i vas posar aquí uns pedals, com uns pedals de bicicleta. I quan giren els pedals, mira, surt a l'hèlice. I si surt a l'hèlice, surt així, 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 a l'hèlice, un cop a l'aire entra dins de la turbina, que és un volador, i el Pitó va agafar el seu color. I va agafar les seves pintures i el va pintar amb els colors del cel. I va pintar una mica de blau fosc, una mica de blau així de cel, una mica de blau claret, una mica de vermell. I van fer un cavall volador tan bonic, i com han vist aquest cavall, la Meki va dir, potser que necessita un nom. I van decidir donar-li un nom. I com era, com el cavall estava fent de ferro, li va dir fer. I com estava volant, li van dir vol. I al final van dir, el nostre cavall es dirà fervol. Van agafar el fervol. I amb el fervol, els dos nens van anar a la casa de la seva mare. Mamá, mamá, mira.
Es va a posar aquí, al davant. I així, als dos. Es van posar sobre el cavall i el dia següent van començar, si podeu ajudar un moment, podem dos pedalar un moment. Pedalem entre dos. A veure com se va a posar. Anirem a buscar un altre país, un país que tindrà coses bones per menjar, un país que podem tenir coses bones per vestir. I així, els dos van volar. I com volaven els dos amics, amb el seu cavall volador, al mig del cel, van veure això. I el pic que passejava aquí estava per allà, va treure la seva mà.
passar un tros de núvol. No bona idea. Ja. Sabeu de quin sabor tenia el núvol? Sí, sí. El sucre. Era un núvol. La pluja. No és que tenia sabor, eh? Ella, la Meki, va veure que havia una cosa així de tita, al cel. I ella, quan passejaven, quan passaven per allà, va treure la mà, va agafar l'estrella, i se la va posar en la seva mà. I va seguir volant, a dalt de tot. A veure, com volava, eh? I estava tot tan tranquil que cop es va sentir un soroll. Estava allà, no? Estava allà, no? Era un soroll que tenia aquí. Tenien gana. Perquè tenien gana. I el fervol va dir, ei, què? I van dir fervor, sí, que no hem menjat res des del matí. I el fervor va dir, si voleu, ara vaig. El fervor va baixar, mira, era això, mireu. És que tinc això d'aquí. I és el que enganxa. I no enganxa. Doncs mira, el fervor va dir, ara baixo. I van passar pel davant dels núvols. I com baixaven i baixaven, el fervor els va portar cap a un lloc on es veia una cosa que era així. Quasi tocava el cel. Al costat hi havia una altra casa amb molts balcons. I entremig d'aquesta casa i una altra casa que era un edifici asial, hi havia un pont. I a sobre del pont havia un passava el tren. I aquí els altres amics van veure que en aquesta ciutat el banc estava obert i que la gent passava per sobre el pont amb els seus cotxes i amb els seus camions, no sé què, un autobús, i la gent anaven a les botigues que estaven obertes. I el forn estava obert i tenia pa, així, pa bo, tou i fresc. I els nostres amics van dir, quin país més bonic aquí, segurament trobarem coses bones per menjar. I el fervor va seguir a passar. I es va aterrar, al mig de la plaça. I allà a la plaça es va ajuntar molta gent. Venien tots a veure què era aquesta cosa que passava. I què passava del cel. No era una avioneta, era un d'aquests helicòpters moderns, un d'aquests cacharros que venen del cel, que les tenen la gent molt rica, famosa de la tele. I ha vingut un senyor i va dir, hola, qui sou vosaltres? De on veniu? I ells li van dir, mira senyor, nosaltres som el Víctor i la Meki. I venim d'aquí, del país del costat, on no teníem res per menjar perquè el rei va robar tots els diners del país. Saps? I nosaltres aquí volíem venir a veure si aquí trobem coses bones per menjar. I el senyor... Però podria ser, no? Venim d'un altre país. Ensenya'm els teus papers. Deixa'm mirar el teu passaport.
On tens el teu carnet d'identitat? Això és una coma. I això? Això són dibuixos. Ha dit el policia, baixeu. Ara mateix el cavall. Baixeu el cavall. Tu. I tu. Baixeu el cavall. Ara el cavall. El meu país no podeu estar sense paquets. Va dir el policia. Va agafar el trebó. Me va apuntar a un lloc que posa les coses i no paguen les multes. Aquí. Aquí. I vosaltres dos, va dir, veniu ara mateix amb mi. Les va apuntar. En una casa que havia aquí, al costat de l'edifici gran, era una casa petita, que a dins tenia només un banc petit. Se'ls va fer seure aquí. Era la casa. Va tancar la porta amb una clau. Era una mena de presó. Una mena de presó on posen la gent que no tenen papers. On posen els nens que no tenen passaport. I allà només hi havia una finestra petita amb reixa. I no havia res de menjar. No havia res de menjar. No havia res per llegir. I passaven la sort. I miraven des de la finestra dalt de tot i es veia que s'havia fet ja de nit i ningú no venia. I el tifus, que no me n'era un gol tan rialler i sembla que entenc, de fort, va dir, aquí no hauríem d'haver sortit al nostre país. Tenia l'hora amb la mare que deia que no podem menjar perquè som molt petits. Mira, a casa no teníem més per menjar, però com a mínim teníem les papes. I com a mínim podíem sopar i sortir fora, pel carrer. I va sortir una llàgrima. I la neta. Li va dir, Víctor, sisplau, no ploris i faràs que et trobar a mi. Mira, fico tota quina brella, t'ho dic jo. I ella va posar la seva mà, així, a l'esquena del Picto. I va pensar. I va treure de la seva butxaca aquesta cosa que portava, si no queda. I ella va treure de la seva butxaca una petita estrella. Va mirar l'estrella i va dir, sisplau, ens pots ajudar demà a sortir d'aquí? L'estrella va brillar i es va sentir un soroll de la porta que sortia. A la porta de la presó havia arribat una noia que era aquesta. Una noia d'aquest país que va venir a tocar la porta i es va presentar i diu, hola, el meu nom, ha dit ella, és... Vicky. I la Vicky va anar al Picto i a la Mequi li va dir, Picto, Mequi, aquí esteu els dos, sou llargues. Perquè no tenim els papers. Perquè no tenim papers, van dir. I ella va dir, sempre passa igual al meu país. El policia no mira si una persona és bona persona o mala persona, sempre mira si té papers o no té papers. I ells li van dir a la Vicky, Vicky, tu què ets d'aquí? Digue'm una cosa, a casa teva teniu que està passant. I la Vicky va dir, sí, al meu país tothom tenim coses per menjar, tenim una nevera gran així, alta, i està plena de coses per menjar, i al costat tenim tot un armari que té macarrons, i que tenim patates, i tenim cebes, i tenim iogurts, i tenim de tot. I va preguntar, perdona, Mequi,
en la tierra de Egipto. Y aquí, al teu país, teniu cosas para vestir, ¿no? Tu tens a casa cosas para vestir, ¿no? I jo, mira, tinc sabates, tres parelles de sabates. I tinc pantalons, i tinc moltes sabates, i tinc ocells, i m'han preguntat tu, Kenji, al teu país també tinc coses per ajudar. I ella va dir, clar, al meu país, va dir, tinc tantes coses, tantes joguines que no m'hi caben a la meva habitació. Clar, tinc pilotes de futbol, tinc una bicicleta, tinc un patins, tinc també, bueno, molts llibres i contes, i clar, tinc DVDs, tinc llibres, i tinc... Saps el que tinc? Tinc una tele, així de gran, i tinc una petita màquina d'aquestes per jugar. Què és? Una play, què és una play? I ella va dir, uah, home, clar que tinc. I van dir, uau, quanta sort que tens tu, nosaltres no tenim res d'això. I ella va dir, mireu una cosa més. Saps què porto les mans? No és una clau, mira, és una clau màgica. Va dir, el meu avi em va regalar quan jo tenia el meu aniversari, no sabia que regalava. Va dir, mira, Vicky, et regalaré aquesta clau, que és una clau màgica, aquesta clau et servirà per obrir totes les portes. I ella no sabia per què serveix, però ara diu, sí, sí. I la Teti va preguntar, hermana, us puc obrir la porta de la presó, però si us obri la porta de la presó, puc obrir amb vosaltres? Sí. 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 Pots venir amb nosaltres. I ella va agafar la seva clau, va obrir la porta. Sempre que és un grup, es fan sortir. Però no sempre ho és. Van sortir a 5 punt de vos. I quan tenia 5 punt de vos, buscava el fermol. Ells van saltar la palla. Hi havia per entrar a aquest lloc que tal i que tenen els cotxes al... País de les cases altes i de les cases petites, adéu país de la tristesa, adéu país on té policia. I com marxava la Viti, va dir, adéu país meu, jo no et vull veure mai més. I va dir, home, Viti, com que no vols veure mai més el teu país, si el teu país tenia de tot, tenies coses per menjar, tenies les coses per vestir, tenies la play, tenies de tot. I ella va dir, mira, jo el meu país tenia de tot, però falta una cosa. No tenia bons amics. Perquè al meu país tota la gent quan acaba l'escola i et feien, jo volia jugar amb ells i cadascú anava a casa seva i... A la play. Mola. Al telèfon. Al ordinador. Mola.
la Nintendo. En ella no titulaba. Ella deia, jo vull persones per sopar. Jo vull persones per estar amb elles. Jo no vull estar tota l'estona amb la nostra cau. I li dic, aquí tens les persones, que ens mola estar amb persones. Que ens agrada estar amb tu i anirem a sopar i passarem pipa. I s'ho passarem i s'ho passaran bé. I els tres van dir, ara, Vicky, tens unes persones que tenen un bon i van ser Vicky. M'agrada veure l'aïm. No. Perquè estarà estant al cel. No, no, estarà encara al cel. Estarà encara al cel. I estaven volant, i estaven volant, i com estaven volant, un altre cop... Al final del conte, a fer el llibre. Mira, al final del conte, com estaven volant, a dalt de tot, tan cop, van veure un altre país. Va aparèixer a sota seu un país que era nostre. País que tenía era una montaña y al sol de la montaña había estas líneas. Un camino, una cada línea de aquesta, aquí surgía el video, surgía una situación. Sí. Era un mar, y aquí, sota de aquestas curvas, había un i aquí al costat havia unes plantes altes, així, i al cap d'una de les plantes... Com va quedar? Sabeu què era això? Era plat de molt. Plat de molt. I aquí havia unes plantes que eren així. Maduixant, maduixant. I aquí havia unes plantes que treien unes coses en cada una de les branques sortien una primavera. I a fer de tot, havia tomàquets, hi havia maduixes, hi havia fruita, hi havia verdura, i en aquest país, com han dit els nostres amics, van dir, uau, per molt, baixem en aquest país. Aquí sí que trobarem coses bones per menjar. I el segon va dir, ara baixo. Però tinc a un. I quan es van aterrar al nostre pel nou poble aquest, va sortir i es va saludar un noi d'aquest país. Un noi que era aquest any. Va dir, ei, hola, què tal? Com et dius tu? Va dir el noi. Jo sóc el Barro. I ell va dir, hola, jo sóc el Tito. Que tu qui ets tu? I ell va dir, hola, jo sóc el Tito. Que tu qui ets tu? I ell va dir, hola, jo sóc el Tito. I ell va dir, però què us passa? Va, que tant deu parar-los? Quin problema teniu? Potser que no... No sé què. Espereu un moment, va dir. I ell, el seu nom era... Van aquí, a la muntanya, on havia la casa de la seva família. Aquí, a la seva casa, el Barro va treure una llesta de pa, així. Gran, una llesta de pa de paseta, aquesta. I va agafar una mica de tomàquet. Una mica d'oli. Una mica de sal. I després va agafar així una mena de... una llesta de pa per Tito.
Sí, una fiesta se va a darle. Ojalá. Y no hay para la ropa. Abro. Al teo parece fantástico. Aquí pueden estar. Aquí pueden estar aquí. Aquí al teo país. Hay un policía. Nos roba el dinero. Sí, un rey nos roba el dinero. Tenía un policía que le van a pagar. Iba a preguntar, perdona, al vuestro país, ¿tenía cosas buenas para llevar? Sí. ¿Puedes quedarnos aquí? Si creo que darnos aquí, nos quedamos, pero. No, no, bueno, una pregunta. Una pregunta. ¿Tú sabes bien? Sí. ¿Tú sabes así, güey? Perdona, ¿tú sabes contar? Sí. ¿Y tú sabes de sumas? Sí. ¿Y tú sabes de restas? Sí. ¿Y tú sabes matemática? Bien. Yo no sé ni decir. Yo no sé ni escribir. Yo no sé ni. Y va a decir, mira, yo me diría que es va a quedar aquí al rich y va a llevar miel a buscar un país que tiene unas cosas. Pero no puedo.